Volguts i benvolgudes alumnes, esperem que estigueu tots superbé. Des de la Comissió de Convivència, Alicia, Helena, Noemi, Susana i jo, que som Miquel, hem decidit contar-vos un conte per a celebrar Sant Jordi, que és el dia 23 d'abril, i fer-vos així més divertit el dia del llibre. El conte que hem escollit es titula Mamà, de quin color són els petons? I les seves autores són Carla Pot i Elisenda Queralt. Esperem que vos agrade molt. Eren tocades les 9 i com cada nit, en Roger va entrar dins del llit de sa mare. Se li acorrocà al costat. Es delia per gaudir uns instants més d'aquella escalfor coneguda i incomparable. Se la va mirar de reüll i li preguntà: «Mare, de quin color són els petons?» «Els petons? Doncs els petons poden ser de moltes formes i colors. I de fet, canvien de color segons el que ens volen dir. De vegades, fill, els petons són petits, xerraires, divertits i molt bromistes. Aquests són d'un vermell resplendent, com les cireres. I ens diuen t'estimo per la teua alegria, frescor i vitalitat. Ah, com les cireres que ens posem a les orelles i fem veure que són arracades, va fer en Roger. Tu ho has dit. Els petons són sucosos i estan plens de vitamines de color taronja. És quan ens premen amb força i diuen «Bon dia, és hora de llevar-se». «Aquells ja els conec», va interrompre en Roger. «Són els que em fas quan dius «ara et menjaré a petons». Oi, mare?» «Sí, els mateixos». «I de color groc, mare? N'hi ha de petons de color groc?» «I tant. Els dies que els petons són calents i intensos, el seu color brilla com el sol. És quan ens expliquen com els agrada la nostra escalfor i companyia». Ah, sí! Els regalen abraçades i carícies. Ixos m'encanten, mare. Però, mare, ixos que es fan pessigolles a l'orella, al coll i les galtes, ixos de quin color són? Ixos són els que es mouen amb el ritme de la música. Ixos són d'un verd lluminós, com els camps i els boscos quan bufa el vent. Els petons verds ens expliquen als que els estimem que ens agrada la vida i ens agrada veure com creixen i com respiren. Quan la mare va veure que en Roger se li tancaven els ulls, va baixar el to de veu i va continuar. De vegades, en canvi, els petons són llargs, tranquils i d'un color suau i esponjós com el cel. És quan els expliquen que el seu amor és profund, sense límits, un amor tan gran que mires on mires sembla no acabar mai. I també arriben fins a la lluna? Va preguntar en Roger. També, li va contestar la mare. I saps? Sovint els petons són d'un color lila fos i misteriós. Aquests dies els petons es consolen perquè estem tristos, confosos o potser no saben què fer o a on anar. I es diuen, no pateixis, sempre seré al teu costat. En Roger, en un esforç per no tancar els ulls, va exclamar: «Mare, els petons són dels colors de l'arc de Sant Martí». «Sí, fill». La mare se'l va mirar, va fer un gran somriure i li va fer un petó al front. En Roger, en un últim alè de veu, li va preguntar: «I aquest, mare, de quin color era aquest petó?» «Aquest, fill meu,
Era un petó de bona nit blanc, blanc com la neu, i et volia explicar com m'agrada el silenci, la pau i la quietud que sento al teu costat. I saps com va néixer el color blanc? Li va preguntar la mare. D'un petó que van fer tots els colors de l'arc de Sant Martí. I conte contat, ja s'ha acabat.